Vam anar la meva filla i jo, estàvem en una situació anímica i amb el problema de la hipoteca que ja no es podia pagar. Ja rebíem cartes dient que devíem tot, que ens amenaçaven de que havíem de pagar i no podíem pagar ja més. I llavors doncs vam dir anem a la PAP, però una mica no sabíem el que ens trobaríem allà, però ho vam veure com una, per veure que si ens podien ajudar o donar-nos alguna. I quan vam entrar, el primer dia ja vam veure que era allà on havíem de ser-hi. I bueno, de seguida ens vam unir, vam col·laborar, vam començar a anar a les accions. Anar a les accions ens va començar a treure la depressió perquè cridàvem, perquè... I vam començar a fer doncs, moltes coses, no? Poquet a poquet, i així poquet a poquet doncs, vam arribar a ser el que es diu activistes, però en realitat el que érem afectades preocupant-se per la nostra pròpia problema i per la problemàtica dels altres, no? I quan va arribar la ILP, doncs jo em vaig donar compte de lo important que era. I jo em vaig implicar molt i bueno, imagina lo feliç que sóc ara al veure que això s'ha aprovat al Parlament. Jo crec en la democràcia. A mi m'ha emocionat entrar al Parlament. Jo crec que als polítics els hi feia com una mica de vergonya de que això hagi arribat al Parlament realment per la força de la gent que ha lluitat i que s'ha estat matant, no només els que es veuen a la PA, a les accions i a les assemblees, sinó cents de persones que estan treballant en molts àmbits perquè això fos possible, no? Centenars de PAs de tot l'Estat, centenars de milers de persones estan seguint avui aquesta jornada perquè fa molt de temps que estem esperant moments com aquests, dies en els que, després de molt empènyer, el curs de la història canvia i per fi es posa de cara de les persones de peu, de la gent del carrer. Aquesta és una victòria col·lectiva i ningú, més que la gent, se n'hauria d'apropiar. Les mesures de la ILP són mesures del sentit comú del carrer, posar fi als deutes de per vida, acabar amb els desnonaments, els talls de subministraments, que els pisos buits compleixin la seva funció social i garantir el reallotjament per a totes les persones que ho necessiten. Avui hem demostrat que la ciutadania organitzada és imparable i que quan el Parlament de Catalunya acompanya la iniciativa ciutadana tenim una imatge que no té preu. Hem arribat fins aquí gràcies a les milers de persones incansables, anònimes, que cada dia han estat lluitant per conquerir el dret a l'habitatge. La llei de mesures urgents per fer front a l'emergència en l'àmbit de l'habitatge i la pobresa energètica ha estat aprovada per 120 vots a favor. Aprovat, estem contents, haurem d'estar amatents de que això es compleixi i estarem vigilants perquè es compleixi el que el Parlament i defensarem davant de l'Estat central, hem de defensar-ho, perquè això és la punta de llança de lo que pot passar a tot el resta de l'Estat espanyol. Tot aquest temps de lluita per mi ha sigut com una nova vida que he fet, ja estava jubilada, amb tota la problemàtica, estava una mica com col·lapsada i al començar a lluitar, a empoderar-me, a fer coses a la PA, a fer les accions, a estar a les assemblees, a tot, a col·laborar amb tot, ha sigut com descobrir que hi ha persones meravelloses que tenen molta intel·ligència, un cor molt gran, però que tenen un sentit comú terrible.